No podem oblidar que la Naveta d'Estudons és un dels monuments més visitats de la nostra illa, juntament amb la catedral i la Mola. Al voltant de 45.000 persones la visiten durant els mesos d'estiu, a les quals s'hi han d'afegir totes les persones que la visiten durant l'hivern i que, com sabeu, s'insereix dins el que és la campanya de promoció, les directrius de promoció turística que tenim des de la Fundació, que s'ha de centrar molt sobretot i difondre aquest turisme lligat en el medi ambient, però també a la cultura i el patrimoni. Des de Més per Menorca no hem hagut d'esperar la desgràcia de la Naveta d'Estudons per apostar amb fermesa i per un compromís fort amb el patrimoni de Menorca, en la defensa del patrimoni de Menorca. Aquesta legislatura en el Consell hem incrementat de manera molt notable any rere any les aportacions, les convocatòries, les ajudes, les inversions en patrimoni històric, especialment amb el patrimoni arqueològic, perquè no oblidem que tenim el gran repte de la candidatura de Menorca Talaiòtica a Patrimoni Mundial. I també Més per Menorca, en el Parlament, el diputat Nel Martí va proposar una esmena en els pressupostos d'enguany de la comunitat autònoma per la qual el govern de les Illes Balears apostàs i aportàs 300.000 euros al llarg d'enguany per donar suport a la candidatura de Menorca Talaiòtica. La sort, l'èxit va ser que aquesta esmena va ser aprovada per unanimitat.